positivament el que des de la federació se'ns hagi donat unes eines i uns mecanismes per poder posar-ho en pràctica nosaltres després al nostre club, així una mica apostant en la formació dels nostres entrenadors. Vam començar amb una part teòrica molt interessant on en cada categoria valoràvem una mica, no tant els aspectes tècnics ni tàctics, sinó els aspectes individuals dels jugadors, el seu nivell, la seva tècnica individual, i clar, doncs són moltes coses que a vegades nosaltres com a clubs aquí a Lleida no hi caiem i sí que ho hauríem d'aprofundir. I després la segona part, que és que els entrenadors, bueno, els formadors de la federació vinguin aquí a Lleida a donar-te els consells directament dels entrenaments, doncs a nosaltres ens ha anat molt bé perquè ens han donat una sèrie de detalls que no havíem caigut, no? I per això estem molt agraïts amb que, bueno, des de la federació se'ns recolzi en nivell formatiu. Va ser una reunió molt interessant, que a causa de la pandèmia doncs, es va haver de fer virtual. Sabem que és molt millor així, pràctica, una sessió pràctica que pots observar més, però bueno, la sessió que també va ser molt productiva, van servir per seleccionadors de Lleida, els seleccionadors catalans ens van aportar doncs, recursos, eines, per treballar en una mateixa línia, i això també serveix a nivell de club. Tots els seleccionadors i lleidatans estem als nostres clubs, són coses bàsiques que hem de portar des del club, començar des de zero per seguir progressant. I aquesta reunió telemàtica ens va servir molt bé, ens va anar molt bé per agafar sobretot recursos, noves orientacions per portar a terme.